I ara parlem de teatre perquè avui se celebra la segona edició de Cap Butaca Buida, una proposta per omplir totes les sales que ja ha començat aquest matí amb les propostes més familiars. Ivana Piñero. Cada butaca compta per poder arribar a complir aquest objectiu de penjar el cartell de sold out als 217 teatres participants al Cap Butaca Buida, i els més matiners a aixecar el taló han estat els teatres dedicats als espectacles de públic familiar, com aquesta sala, una de les més particulars de Barcelona. Ho podeu veure per tots aquests cotxets que hi ha aparcats a la porta. És la Puntual, al barri de la Ribera, molt a prop del Parc de la Ciutadella. És una sala dedicada al teatre de titelles, de marionetes, d'ombres xineses i, com diuen ells, de qualsevol objecte que es pugui manipular. Van néixer el 2005 i aquest any, per tant, estan d'aniversari. Celebren 20 anys amb una programació estable, l'única de Barcelona, dedicada al teatre de titelles. I aquest migdia s'ha omplert de petits i grans per escoltar el conte del Patufet, aquest conte popular català que ens explica la història d'un nen tan petit que es podia amagar sota una col. Aquesta tarda a les 6 tornen a tenir una altra funció del Patufet i encara queda una entrada disponible. Per tant, és una molt bona opció si es vol gaudir en família d'aquesta jornada del Cap Butaca Buida. Nosaltres veiem entrar els nens, doncs això, al teatre amb 2 anys, marxen amb 9, 10, els anem veient créixer, però crec que fem públic amb ells, amb els infants, però també amb els adults. Els adults venen a veure titelles amb els seus petits i es troben obres de teatre fetes amb titelles o amb marionetes, i és públic que després s'enganxa al teatre també. O sigui, grans i petits, després de la Puntual, crec que surten estimant més el teatre.